Em dic Jordi Torres, tinc 29 anys, fa 12 anys que treballo de jardiner a Girona. Però l'altre dia vaig fer festa a la feina per anar a Barcelona. Hombre, Jordi, què fas aquí? Com estàs? Bé, molt bé. Sí? Sí. Tot bé? Sí. Ja m'han dit que jugaràs al MIC, eh? Sí. Tan punt vam arribar a Barcelona i va veure l'escut del Barça, ja després va ser quan es va posar encara més nerviós. I en el moment que va girar i va veure en Piqué, doncs es va quedar paradíssim, impressionat. En Jordi és carinyós, està content per les feines que fa, vull dir, de jardineria. Va treballar a Girona, vale? Anem a la Devesa, a bufar fulles. És un noi molt trempat, que s'adapta molt bé als seus companys, a qualsevol feina que li encomanis. És una recompensa de tots els anys que està fent futbol, doncs arribar al dia que puguis trobar el teu ídol així de sorpresa, doncs és d'agrair. El MIC és esforç, companyerisme, il·lusió, oportunitats, experiència. Però sobretot, en el MIC hi som tots.